La platja quedava interrompuda de tant en tant per petits promontoris de sorra compacta amb vegetació de matolls a dalt de tot i algunes dunes de pocs metres d'alçada que a la part més propera a la ciutat servien de barrera natural contra les onades. No hi havia arbres darrere les dunes, només vegetació de ribera. Al sud de la muralla, el mar entrava uns 50 metres terra endins per una petita badia on hi desembocava una riera quasi seca. Un turó minúscul, coronat per tres pins joves i diminuts, s'alçava dos i arrodonit darrere de la badia. Més al sud, a l'altra banda del turonet, i abans d'arribar als penya-segats del Mont Júpiter, una riera molt més important desembocava al mar, formant una mena de llacuna que s'endinsava terra endins. La sorra que envoltava la llacuna era negra, i les canyes seques servien de refugi als petits amfibis i als ocells que habitaven aquells aiguamolls. Algunes barques de pescadors ocupaven la part de la platja més propera a la llacuna, i aquí i allà, disperses, les fogueres ara apagades estaven envoltades de mariners, indigents i altres homes i dones que vivien extramurs del barquer. Més enllà de la platja, i a uns 100 metres terra endins, s'aixecava la muralla de mar de la ciutat. D'uns 8 metres d'alt, la muralla de llevant estava presidida per una torre prominent, que sobresortia uns quants metres en direcció al mar. Aquella era la torre encarregada de vigilar la Mediterrània i les naus que s'acostessin a la ciutat, amb un destacament de soldats que dia i nit controlaven l'accés per mar. Per entrar a la ciutat, els comerciants, mariners i navegants ho feien per la porta que hi havia en un dels costats de la torre, l'anomenada Porta de Cumana. Malgrat el sistema de fortificació i portes, n'hi havia quatre, una per cada lateral del recinte emmurallat, aquella construcció de pedra era manifestament més petita que la de Pompeia. La Vireia se la mirava encuriosida. Semblava una ciutat molt nova, amb la pedra de la muralla encara neta i polida. A un quilòmetre en direcció sud i a l'altra banda de la llacuna, el promontori del Mont Júpiter tancava una petita badia en la qual hi havien ancorats alguns vaixells, tots ells mercants. Més enllà, els penya-segats rebien les onades i milers de gavines blanques inundaven els precipicis. «Aquí la tens, Vireia», va dir el Flavi, que acabava de desembarcar. «La colònia Iulia Augusta Faventia Paterna Barquero», fundada pel gran August fa quasi 100 anys. La noia el va mirar, concentrada. El Flavi era un home d'uns 30 anys, amb els cabells negres i les dents ben conservades. Tenia un bon físic i era un comerciant pròsper. Potser sí que seria feliç al seu costat. Mentre el mirava, un home més gran s'havia acostat a rebre'ls. Anava molt ben vestit, amb una túnica blanca i unes sandàlies de cuir. Dos esclaus ibers el seguien de prop.